Comença l'escapada, aquest any amb convidats, però abans de tot fem una reflexió. L'escapada és un correfoc de la nit boja on la Momerota i el Drac, juntament amb les diableses, tot i que nosaltres no les tenim representades, conviden a colles foranes i locals. Aquest any, l'Ajuntament de Mataró ha imposat que es convidi el Basilisc, una colla privada, una colla que vol entrar al seguici, però una colla que vol tots els beneficis i no vol cap deure. Vol estar al seguici, vol ser una figura de la ciutat, però en canvi no vol que l'Ajuntament li controli la figura ni les sortides, quan aquesta és una condició per estar dins el seguici. Una colla que fa uns quants anys, durant l'escapada negra nit, com ells no sortien, van anar a les diableses, les agafaven i mentre estaven tirant foc les tiraven al terra. Van estar pagant a la Momerota. Ells potser ho negaran, però això és veritat. Vosaltres creieu que aquesta gent ha d'estar convidada? Que una colla privada inici i acabi la festa major? Jo crec que no. Però vaja, Ajuntament de Mataró, fem un pensament i aquesta gent fora de la nostra festa major. Després d'aquesta nit boja, jo me'n vaig al llit i demà que vingui un altre.